I després bull uns tomàquets fets a la graella sobre una torrada. Ens vam deixar caure contra el respatller, expectants. Al cap de tants anys d'experiència, la mare encara no s'havia resignat a renunciar a la patètica esperança que un dia trobaria un grec que comprendria quines coses ella volia. Com es podria esperar, el cambrer va passar per alt les instruccions de la mare respecte al te. El te creixia en bossetes i qualsevol intent d'entremetre's amb la natura comportaria, segons que creia ell, desastroses conseqüències per a tots els implicats. Tanmateix, la mare, ara, havia introduït una complicació a la seva vida, una mena de menjar que li era desconegut. Tomàquets fets a la gaela? Va repetir desassossegat. Què és? Tomàquets fets a la gaela? Feu la mare com si fos l'eco. Dic tomàquets fets a la graella. Tomàquets fets a la graella sobre una torrada, sap? El cambrer es va aferrar a l'única cosa sensata del món, la torrada. La senyora vol torrada, va dir amb fermesa, tractant de mantenir la mare pel bon camí. Té amb torrada. I tomàquets, afegí la mare, pronunciant els mots clarament. Tomàquets fets a la graella. Hola, us voldria recomanar una obra molt divertida d'en Gerald Darrell. És aquesta l'excursió d'altres mare magnums. El Gerald Darrell és un autor de parla anglesa que va néixer a l'Índia i que va estar molt viatger perquè va anar fins i tot també, va estar vivint molts anys a l'illa grega de Corfú, escenari de moltes de les seves històries. A part d'escriptor, també ell de professió era zoòleg i fins i tot va presentar diferents programes de televisió. Va escriure més de 30 obres, té més de 30 obres publicades, la més important de les quals seria, que suposo que ja la coneixeu, La meva família i altres animals, amb històries de la seva família, com el cas d'aquesta obra que us presento també avui, i ha estat traduït a més de 30 idiomes. Si us vau divertir amb La meva família i altres animals, també xalareu molt amb aquestes 5 històries que estan explicades aquí a l'excursió d'altres mare magnums. Són les històries d'en Gerald mateix i tota la família, en Larry, la Margo i la mare, una de les quals, per exemple, és del fragment que us he llegit, quan s'embarquen en un creuer grec, i la mare decideix menjar tomàquets a la graella, un aliment completament desconegut per als cambrers grecs, el que provoca tota una sèrie de circumstàncies que fa que la cuina del creuer s'acabi cremant. També una altra de les històries que trobem aquí és una d'una excursió que fan a la costa de Dorset i que havia de ser molt tranquil·la, però amb totes les peripècies que la família s'empesca acaba convertint-se en un desastre absolut. Doncs històries com aquestes dues són les que trobareu en aquest llibre. Us recomano aquest llibre perquè les històries que hi trobareu són absolutament divertides, sobretot ho recomano als que sou amants de l'humor molt british, molt britànic. A més, és una obra, com totes les d'en Darrell, molt i molt ben escrita. Ja m'explicareu què us ha semblat.